la taxa turística ens serveix per compensar aquells barris que pateixen de forma més intensiva el turisme, ens serveix per millorar l'accessibilitat al patrimoni cultural, ens serveix per millorar les zones que pateixen de forma més intensiva l'ús per part dels turistes i, en definitiva, ens ha de servir per ajudar a fer aquest model sostenible, descentralitzat, desestacionalitzat, que és el que busquem.